tornem amb en Raül Valls, que és a Porreres, on són a punt de sortir els gegants del poble amb Molló i Negarranxa. Raül, ja han arribat o encara no? Encara no han arribat, Victòria, però el que sí, els que sí han arribat són els que han anat a fer aquesta volta amb bicicletes antigues arreu de Porreres i el que han fet és jugar també a un joc tradicional d'un temps que avui en dia ja s'ha perdut un poc, però que encara les fan voltar. Són les baldufes, ja veus, han fet una rolada, unes bolles, unes caniques i aquestes baldufes que els han fet aquí a Porreres. I tot va sortir com una iniciativa per un regal de comunió i mira tu per on, que enguany fan el primer concurs de baldufes de les festes de Porreres. Tenim per aquí en Miquel, que és aquest nin. Hola. Hola. Miquel, eres tu que feies la comunió, no, Bere? Sí. Molt bé, escolta, i qui ha fet les baldufes? Mon pare. Ton pare? Totes? Sí. Molt bé, i quantes en tens tu de baldufes? Perquè t'he vist davant amb una bossa. Tres. Ah, tota aquesta bossa... Mira, Victòria, tota aquesta bossa de baldufes... Aquesta grossa també balla. Una xulada, no? Sí? A vegades. A vegades, depèn. Una xulada. I a més que els ha fet el son pare. Bona mem, quin és el truc per tirar sa baldufa? Fa un revoltir... Has d'en revoltillar, llavors? Però amb bona nota, que després l'has de tirar tu. Antes que arribin terra... Sí, jo prenc bona nota, jo l'any passat vaig anar a la Pobla i no va haver manera de dir-la i ara avui ho provaré a Porreres i crec que tampoc, però vaja. Escolta bé... Vinga, Miquel, m'ho demostres com fa. Com s'explica? Sí. I veuràs? Ja puc escoltar, ja. És que s'han trebat i ja està. Oh, Jesús, Miquel, mem, ara l'he de fer jo, mem, envoltillem en una. Posa'n una, tu. Tu no saps tirar la baldufa? No. No saps jugar amb la baldufa, tu. Mem, qui és d'aquí que saps tirar la baldufa? Aquest jove d'allà? No, aquest jove d'aquí... No, tampoc. Ah, en Tomeu... És que Victòria, en Tomeu és son pare de Miquel. Ara. Ah, un dels padriceu, també. Ah, bueno, mem, i llavors, això de fer baldufes per una comunió, i mira tu per on. Que va t'agir. Mem, quin és el truc per tirar bé una baldufa? Estirar la corda fort. Estirar la corda fort? Sí, sí. I això de tirar com et se passa? És a dir, fas la volta, i com l'has d'agafar? Torna a començar, que jo he de prendre nota, Victòria. Clar. Dona una altra, més bona. Vinga, dona una altra de més bona. Que l'han de tirar, en sa punta per amunt o en sa punta per avall? No ho sé, jo tant si és bona com si no, ja t'he dit jo que no... Que no, que no hi ha manera, mem. Aquesta? Vinga, aquí, i què feim ara? Mira. Començant per dalt, molt bé. L'enganxes. Sí. La primera ben estirada, mirau tots. Vinga, tothom a prendre nota aquí, eh? Tirar fort, llança a poc a poc. Així? Fins que queda un trossat de corda. Per sa mà. L'agafen en sa mà i sa punta per amunt. Sa punta per amunt. Ah, vinga. I llavors l'ho tirar en sa punta per avall. Llavors, oh, clar, aquí ve lo complicat. L'ho du girant des de que vivim terra. Mai, mira, tot meu, dalt i sabes. Vull endevinar... Ses bolles, aquesta nina mos tomarà ses bolles. Vinga, Bernat, l'altre que te guiaran en sa baldufa. Vinga, dalt i tot meu. Ai, ai, ai. Oh, no haurà manera avui. I això? No ho sé, bon mestre m'he anat a cercar, tu. Una Victòria li has de tirar tu, però si el mestre no en sap, jo sí que no. No en sap, tu tampoc. No, jo li he dit una mica. Vaig anar l'any passat a ser poble i no va anar bé. Idò i... tal. Mem, si Porreres va bé. Ara toca anar bé, que això? Mem. Si l'ha de tu. Cap molt de nins. Un, dos, tres. Ai, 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 ai. Ui, ui, un poc més. Un poc més la tomen. Molt bé, vinga, Miquel, tu que no l'enrodilles, o què? Bé, és important també que la corda sigui de llandera, no, Álvaro? Llandera de feta d'un pedret xineu. Ah, molt bé. La llandera també és important. Això l'empleen els dimonis. Els dimonis per topar. A vegades van a la llandera i s'hi peguen per les cames. Cada palla. Vinga. Ara aquest jove, ara tiràs la baldufa o no? Ara me toca jo. Espera't. Cocu m'ha d'embolicar la d'això, no, mem. Emboliquen una. Jo l'embolicaré, dona. Vinga. Ara, espera, Victòria, que ara mos prepara una baldufa per tirar. Espera, veuràs. Mem, Miquel. Aquesta ja està. Ara, vinga. Vinga. Així, ho agaf, s'apunta per amunt, eh? No anirà bé, eh? Ja vos ho dic. No ho saps. Que a vostre prenent... No... Espera't. Així, alerta, que puc espanyar un cap. Ai, Déu. Mira! Ai, funciona! Mira tu per on! Mira! Això és la sort! Això és la sort de directe. Qui m'ho anava a dir, tu? Quina monada? T'assegur que és la primera vegada en la meva vida que m'arroba una baldufa. Au, idò, visca Porreres i visca Sant Roc. Fins demà. Adéu. Ho veus? Gràcies. Sempre hi ha una primera vegada per tot.